Vilaseuva han estat trobada en bon estat la dona alemanya de 30 anys que havia desaparegut dimarts després que la Guàrdia Civil trobés el seu cotxe tombat a la carretera que va de Caimari a Lluc. Segons fonts de la investigació, la turista podria haver sortit del vehicle accidentat molt desorientada i haver caminat sense rumb fins a Seuva. En veure que aquesta casa estava oberta, s'hi va ficar i se'n va anar a dormir a un dels dormitoris del pis de dalt. Cap vespre, quan la propietària arribà a casa seva, la trobà asseguda al sofà i telefonà la policia local. La turista està ingressada a l'Hospital d'Inca amb pronòstic reservat i la Guàrdia Civil està en espera de poder prestar-li declaració. Dic, Madalena, que te passa res de nou? Diu, ai, Juna, te tenc això que aquesta dona aquí. I clar, i la traien a Madalena, l'altra, li deia que se n'anàs, i ella no se'n volia anar, sabeu, que no li anava bé net sent. I ha arribat la Guàrdia Civil no, el municipal, i l'han entrat, i l'han treta, però no ha posat cap pega ni una per sortir. Físicament està bé, no té marques ni cap cosa que sigui rellevant, ni cap repinyada o qualque cop que pugui tenir. El que sí que està com molt nerviosa i desorientada.